Podríem fer un incís. Tenim en línia el Jordi, que és veí de Gràcia, i volia fer una denúncia sobre l'explosió d'aquesta matinada que hi ha hagut a aquest barri barceloní. Jordi, bon dia. Hola, bon dia. Què em volia dir? Miri, nosaltres som uns veïns de Gràcia que, per desgràcia, estem vivint al costat d'unes cases ocupes. I estem tothom dels ocupes fins als nassos. I ja estem cansats que durant tant de temps, que això ha sigut culpa de tothom, de polítics, dels veïns i de tothom. Al principi la gent deia, els ocupes, quin moviment alternatiu, que interessant, que no sé què. Escolti, això s'ha anat de madre ja. Perquè el que ha cremat aquesta nit, el cajero aquell, han sigut els ocupes, perquè sabem qui són. Els veiem cada dia. Si ens els trobem pel carrer, ens creuen, són veïns nostres. Pánico en Barcelona. Pánico en Barcelona. Pánico en Barcelona. Pánico en Barcelona. Son verdes y viscosos, feos y deformes. Huelen a putrefacción, son sucios y asquerosos. Sus garras son afiladas, llevan crestas de colores. Pánico en Barcelona, pánico en Barcelona, pánico en Barcelona, pánico en Barcelona. Son graciosas, los mutantes son simpáticos. Saquean bancos y oficinas y se ríen de los pijos. Roban chapas de Mercedes y juegan fuego a los containers. Se mean en las iglesias y escupen a la guardia urbana. Pánico en Barcelona, pánico en Barcelona, pánico en Barcelona, pánico en Barcelona. Tienen hambre y se dirigen al ayuntamiento. Han pillado a Joan Clos y lo arrastran por el pelo. Le han arrancado una pierna y le muerden en un ojo. Ahora de Joan Clos solo queda una oreja. Pánico en Barcelona, pánico en Barcelona, pánico en Barcelona, pánico en Barcelona, pánico en Barcelona. La Guàrdia Urbana, quan la truquem, sap què diu? Oiga, que hay un concierto ocupa, que son las 5 de la mañana, y mis hijos están despiertos, y mis hijos tienen 3 años. Escolta, sap què diu la Guàrdia Urbana? Diu, no vamos a ir porque pa' qué, no sirve de nada. Nos tiran huevos y nos llaman pitufos.